veí d'una comunitat que administrem que viu a l'àtic de l'edifici ens ha fet una consulta sobre la porta del terrat. La porta del terrat està tancada amb clau i per a poder sortir al terrat s'ha de tenir aquesta clau. Si hi hagués un incendi a l'edifici, com podria accedir al terrat d'una manera més ràpida, de no haver d'anar a buscar una clau en aquell moment de tensió i de nervis i tenir la possibilitat d'escapar-se de l'incendi. El Codi Civil català o la Llei de Propietat Horitzontal no especifica si les portes del terrat han d'estar obertes o tancades en clau. En aquest cas, al no haver-hi tampoc als estatuts l'especificació de com s'han de deixar les portes del terrat, li hem plantejat al president que sigui un dels punts de l'ordre del dia a la propera reunió ordinària. I així la comunitat podrà decidir si vol canviar el sistema actual de la porta del terrat i que es pugui obrir des de dintre i des de fora no, o seguir-la mantenint tancada amb clau com fins ara. Tens dubtes sobre la teva comunitat de propietat?